Responsabilitat. Diversitat. Esforç. Solidaritat. Igualtat. Des de temps immemorials, a la zona coneguda com la Formació Geològica Cardona, a la comarca del Bages, s'han explotat els jaciments de sal, d'on s'ha extret el clorur de sodi, que és la sal comuna. A principis del segle passat es va descobrir a Súria que el jaciment salí contenia també mineral potàssic, molt valorat com a fertilitzant. Es van obrir nous pous miners i va començar l'explotació comercial de la sal potàssica, anomenada Conca Potàssica Catalana. El 1990 va tancar la mina de Cardona, però l'extracció ja havia arribat a més d'1 quilòmetre de fondària. Avui continuen les extraccions de potassa a la conca del Bages, concretament 1 milió de tones aproximadament a l'any. Aquesta activitat genera uns 1.200 llocs de treball directes i uns 3.000 indirectes, però també genera una important quantitat de residus salins que provoca un fort impacte visual i, el que és més preocupant, contribueix a la salinització de les aigües de la conca del Cardener-Llobregat. La convivència entre el medi ambient i l'activitat minera centra el nostre programa d'avui. La potassa és el tercer fertilitzant més utilitzat a nivell mundial, després del nitrogen i el fòsfor. La producció mundial de potassa la fan 15 països, entre els que es troba l'estat espanyol, però el 76% de la producció es concentra entre el Canadà, les repúbliques de l'antiga Unió Soviètica i Alemanya. A partir de l'any 1993, el consum mundial de potassa va experimentar una important davallada. Però és a partir del 2006 que la demanda ha començat a créixer novament per l'augment del consum en països en vies de desenvolupament, com la Xina, el Brasil o l'Índia, i encara pot augmentar més fins a l'any 2011. Les reserves mundials de potassa, encara per explotar, se situaven l'any 2002 amb més de 8.000 milions de tones, de les quals un 2,2% corresponien a l'estat espanyol. Actualment s'extreu de la conca del Bages més d'1 milió de tones anuals de potassa a les mines de Súria, Sallent i Balsareny, propietat de l'empresa Iberpotash, que des del 1998 pertany al grup Israel Chemicals Limited. Durant les primeres dècades de l'explotació minera del Bages, el material de rebuig es quedava a l'interior de la mina, omplint les galeries a mesura que s'abandonaven. Però a partir dels anys 50, el material de rebuig comença a abocar-se al costat de les instal·lacions mineres davant de l'increment de les dificultats tècniques en l'extracció i els perills per als operaris. Així van néixer els runams salins, o escombreres. Actualment hi ha al Bages 5 runams salins, que acumulen ja uns 70 milions de tones de residus. El més gran i un dels dos actius és el runam del Cogulló a Sallent, que s'ha convertit en una gegantina muntanya visible des de tot el pla del Bages, amb un volum que supera els 20 milions de metres cúbics. Aquesta immensa acumulació de residus salins provoca aportacions salines a les aigües de la conca del Cardener-Llobregat, un vell problema que s'arrossega des dels inicis de les explotacions. Cal considerar que aquest entorn és geològicament salí i s'han practicat altres activitats que han afectat els rius i les rieres. La situació és complexa. L'increment de salinitat afecta la vida piscícola, afecta els boscos de ribera, afecta moltíssims factors de l'ecosistema. Però no només això, sinó que també ens afecta a nosaltres, també afecta a les aigües prepotables. Les aigües de captació del Llobregat tenen uns índexs de salinitat que ara mateix no serien legals de potabilitzar. De fet, durant bastants anys hem tingut aigua prepotable al límit de la legalitat. Com a resultat d'això, les plantes potabilitzadores, la d'Abrera i la de Sant Joan d'Espí, han hagut de fer unes inversions costosíssimes per desalinitzar l'aigua, prèviament a la potabilització. I el resultat d'aquestes inversions és que la factura és més cara. Les aigües salinitzades són poc aptes per al reg agrícola, per l'abastament de la població i per segons quins usos industrials. Cal tenir en compte que la sal dissolta no s'elimina amb els processos convencionals de tractament d'aigües.
la salinitat condiciona els ecosistemes aquàtics i pot afectar els éssers vius. A més, l'abast de la contaminació salina de la conca del Llobregat ha arribat fins a Barcelona. A les plantes potabilitzadores que hi ha riu avall, l'aigua s'ha de barrejar amb clor per desinfectar-la per al consum domèstic. En aquest procés de potabilització, la matèria orgànica i la sal present a l'aigua reaccionen amb el clor generant unes substàncies conegudes com a tielometans. Segons algunes informacions publicades l'any 2004, la població barcelonina va rebre aigua potable que superava de mitjana els límits establerts per ser considerada apta per al consum humà. La muntanya de sal de Ronams, del Cogulló de Sallent, creix cada any més que la suma de tots els residus urbans de Catalunya. És a dir, la suma de tots els residus de tots els contenidors de Catalunya sumarien 3,2 milions de tonelades any. La muntanya de sal del Cogulló creix més de 4 milions de tonelades any. Per tant, el problema és enorme, d'unes dimensions brutals. És potser el problema ambiental més greu que té Catalunya. Els efectes d'aquest problema són moltíssims. Tant els històrics, que són responsabilitat de l'empresa, perquè l'empresa és propietària del sòl, per tant és responsable de la contaminació d'aquest sòl i de la contaminació de l'aqüífer que hagi pogut generar aquest dipòsit. Però el problema és que les mesures que es fan no es fan per corregir la contaminació, es fan per millorar una mica aquesta contaminació. És a dir, no hem imposat unes mesures que diguin que l'activitat ha de deixar de salinitzar el medi. Hem imposat unes mesures per reduir la salinització, no sabem en quin grau. Per tant, aquí el que succeeix és que estem pagant entre tots les mesures d'aquesta empresa. Perquè ens fem una idea de costos, la restauració, només la restauració de la muntanya de sal de Sallent, la del Cogulló, seguint el que ha costat la restauració de Vilafruns, costaria 90 milions d'euros, només restaurar la muntanya. La fiança que se li ha demanat a l'empresa és de mig milió d'euros. Per tant, l'empresa se'n va pagar mig milió i la societat n'ha de pagar els 89,5 que queden. La gran importància de l'activitat minera de la potassa a la comarca del Bages fa que Comissions Obreres consideri imprescindible fer compatible aquesta activitat amb el respecte amb el seu entorn natural i social. De fet, les mines de Súria i Sallent són les úniques que operen a Espanya després que l'any 1989 tanquessin les que hi havia a Navarra. Comissions Obreres considera que cal pal·liar la degradació ambiental derivada de les mines de potassa del Bages. Però això passa per garantir la continuïtat de l'explotació minera. Només així es tindran els recursos econòmics i materials per afrontar amb garanties les importants millores ambientals a què s'ha de sotmetre l'explotació de les mines de potassa i els residus que se'n deriven. I en això treballen conjuntament els representants dels treballadors i la direcció de l'empresa. Així ho explica l'Antonio Sánchez, director de Medi Ambient i Geologia d'Iberpotash, el grup de sindicalistes de Comissions Obreres que avui han visitat l'empresa. Els acompanya Ramon Caparrós, que és treballador d'Iberpotash i representant sindical de Comissions Obreres. Membres de la direcció del sindicat i la seva federació d'indústria reben informació de les condicions laborals a les mines i de les actuacions realitzades en matèria de riscos laborals i mesures correctores en favor del medi ambient. És evident que en el nostre punt de vista com a treballadors, evidentment, el punt principal és poder tenir feina per poder treballar i tirar endavant i tal. El que passa és que també som molt conscients de que al tractar-se d'una indústria extractiva, de la qual el producte que venem nosaltres va acompanyat de la sal i produïm massa sal, és evident que s'ha de tenir amb dipòsits d'aquestes característiques que veieu aquí a darrere i és evident que s'han de prendre una sèrie de mesures, mesures correctores o mesures que es plantegin per poder evitar que la màxima quantitat de sal vagi als rius. A partir d'aquí és evident que l'empresari té l'obligació de compromís amb la normativa vigent que hi ha per aquestes qüestions, pel tema de les escombreres i tal, i nosaltres des del punt de vista de treballadors o com a representant dels treballadors tenim generats una sèrie de mecanismes que en certa manera fan una supervisió de l'empresari de que tots els compromisos que ha adquirit i aquest compliment de la normativa es fa de forma correcta i adequada.